Vale. Miquel, ja s'està materialitzant el material que enviareu a Bucro, al Centre d'Iniciatives Solidàries. Explica una miqueta què és el que s'ha recollit i quina és la idea, l'objectiu de cada una d'aquestes coses que esteu enviant a Etiòpia. Molt bé. Doncs sí, hem estat recollint una sèrie de material que avui materialitzem amb la càrrega d'aquest camió. Aquest camió ara se'n va a Pamplona amb una altra fundació que és Ayuda de Contenedores, que són especialistes en enviar internacionalment qualsevol tipus de càrrega, i aquest contenedor estarà composat per maquinària agrícola, on al principi del camió podem veure que hi ha un tractor, seguidament hi ha una sembradora i un recolector de patates aquí darrere. Aquesta maquinària agrícola la rebrà, és un donatiu que fa el Centre d'Iniciatives Solidàries amb ajuda de tots els que col·laborem, els socis que col·laborem, i això és una donació que fem amb una altra fundació que hi ha a l'Àfrica, a Etiòpia, que es diu IPADA. IPADA està esperant aquest projecte perquè ells tenen un projecte de vacú i volen millorar la raça de les vaques que tenen allí per produir més llet. Però això va lligat amb un projecte agrícola per millorar el que és els farratges, perquè aquestes vaques, si volen produir més llet, necessitaran de menjar, no? Aleshores, és un projecte una miqueta de grans dimensions, amb el qual aquesta maquinària ens ajudarà a poder complir les expectatives que hi ha en aquest projecte. Després, la segona